Sexe entre amics, sí o no? Un senyor que s'oxida al sofà, una ment que no troba la boca. Buenas desfaenats, estem així un diumenge més, en un vídeo més, però aquest vídeo és que és ben interessant, perquè tenim la satisfacció d'entrevistar Arnau de Zoo, i ara estem així a Sevilla, anem a anar al concert que va començar ara després. Bueno, espero que vos agrade molt, quedeu-se fins al final del vídeo, perquè hi ha una sorpresa que és que vos repercutís, perquè és que vos té que agradar, vamos. I no res, recordar-vos abans de que comenci el vídeo, de seguir-nos, tant a Instagram com a YouTube, que el 70% de la gent que mira els nostres vídeos no està subscrita, i això està feo, això està feo. Bueno, va, anem a Arnau, no? Anem a avant. Pues bueno, estem així amb Arnau, de So, molt de gust per venir d'ací a nosaltres. Encantat. I pues comença així amb les preguntes. Bueno, primer que res, com va? Com va tot? Com ha començat el 2022? Va de lo més bé. Començar de categoria, la veritat. Molt bé, s'alegrem. I la primera cançó d'aquest nou disc, que és Avant, la vau traure per gener de 2021, que vam eixir així un poc, vam deixar darrere el 2020 i va tindre molt de bon recibiment. Com vau rebre vosaltres aquestes notícies que vau pegar ahir al principi? Pues mos va al·lucinar prou, la veritat, la resposta de la gent. Perquè també quan portes tant de temps parat no saps com rebrà la gent el que vas a publicar i tal, i damunt ara pareix que costa més tindre repercussió i tot això, i la veritat és que va anar tot rodat i van flipar prou, la veritat. Sí. Jo al principi, ja el dic, l'escoltava en bucle perquè, clar, feia tant de temps de les últimes. Després, com vau ensenyar quan se vau anar a Carrícola, que vau estar allí tancats en nova música, en este nou disc, com va ser per a tu i per al grup estar allí i fer les noves coses que vau fer? Pues la veritat és que l'experiència eixa li recomana a qualsevol músic d'ajuntar-se tots en una casa i començar a crear ahí, posar les idees en comú, i damunt en un poble com Carrícola, que estàvem en una casa per nosaltres, en mos paelles i convivint tots junts, pareixia això un campament. I així a mi em recordava, quan ho vas veure, em recordava un poc també en Queen, que també va treure un disco, es van tancar en... Això, antes, que els grups treballaven en pressupostos grans i tal, les companyies donaven diners i ells podien fer el que volgueren. Ara és més difícil, però nosaltres hem tingut l'oportunitat de poder fer-ho i la veritat és que va estar molt bé i ho van gaudir molt. Sí, l'experiència en el vídeo que jo he vist es veu guai. Bueno, aquesta pregunta ja és un poc més d'examen, perquè jo sóc un poc fanàtic. Abans que no estudi, ja. Sí. I hi ha una cançó que és Diània, que jo la veritat és que l'he escoltat prou, perquè parles un poc de la nostra terra. Cara de prof, això. Claro. Com un planero que eres. Exacte. I entonces jo m'he apuntat així uns trossos de la cançó, que és Barranc Encantats, el Barranc de l'Encantada en Planes, Serres Foradaes, Alcalà, Pintures Ancestrals, la Vall de la Gallinera, i després també dius Els vells dominis del Mauro dels Ulls Blaus a l'Arrac. Correcte. Bueno, tot, home, totes. Ara ja el dic jo que n'hi ha moltíssima gent que no les pilla. Però i moltes més que n'hi ha també. Perquè també dius lo de l'olivera mil·lenària, que també és per allí. I entonces jo la pregunta ja, perquè quasi és personal més, vosaltres quan vau pensar aquesta cançó, aquesta lletra, que se vos estava ocorrint un recorregut per les valls de l'interior o què feu? La lletra això la va plantejar Pancho com un poc un homenatge a les zones menys conegudes i d'interior del País Valencià. Bueno, i les més properes que tenim nosaltres, estan un poc allunyades del turisme més massificat i tot això. Realment jo tinc molt de vincle a la Vall de Gallinera perquè tinc una casa allí, tinc molta relació, els meus millors amics són d'allí, i Pancho també li agrada molt, ha viscut en Alcocer i tenim molta relació en aquesta zona i volíem fer un homenatge a territoris que pareix que estan un poc abandonats, mig despoblats, que també mereixen ser reivindicats, saps? Sí, jo, les primeres voltes també dieu, per exemple, modular en llocs per Malafí, que és un barranc que hi ha ahí prop en Catamarca. Veus? Això Pancho ho coneix més perquè se m'ha fet en la bicicleta. Sí, pues és que és un barranc que hi ha ahí en Planes mateixa i claro,
jo i mon pare, sobretot escoltant-la, pues anàvem recordant-ho i jo vaig dir, això tinc que preguntar-ho. Clar, és que aquesta cançó està feta per vosaltres, per la gent del terreno eixe. Una gira com la que esteu fent per alrededor d'Espanya, com mateu el temps? Què feu quan esteu en una ciutat a l'altra? El temps que més hem de matar és el de la furgona. Vale? És on més hores tenim, on més hores passem i pues, ahí cada uno fa el que pot. Mira, jo ara estic enganxat al Paraulògic, que és un joc que ha fet VilaWeb de paraules, de trobar paraules. I sí. No passa palabra, però en català, un poc diferent. L'altre fa crucigrames, després els altres senten música, mos tornem en el que podem. Jugueu a cartes? Cartes en la furgo no, perquè no tenim logística. Nosaltres, antes, quan teníem més hores mortes i això en els bolos, jugàvem molt a la Fallera Calavera, per exemple. O alguna nit així que tenim vol al Sant Demà, tenim temps per estar en l'hotel i tot això, a la Fallera juguem molt. Antes heu posat una història, que esteu venint per aquí, que esteu crec que jugant full. Sí, això quan tenim un ratet també peguem 4 toquets. Per estirar un poc les cames, no? Ja tenim una edat que comença a fer-nos mal un poquet tot, però sí, quan podem juguem, sí. I així una pregunta un poc més personal. Quin és per a tu el concert més significant o que més t'ha emocionat de fer? De Zoo, de tota la història? Sí. El de la plaça de Bous, de València. Eixe vaig acabar plorant i tot. Va ser el concert més emotiu i més per l'espai, per la gent, per lo que significa la plaça de Bous, per tot, jo crec que és el concert més potent que han fet. Tinc amics que van anar i també em van dir que va ser l'hòstia. Era ja l'últim, pot ser? Era el penúltim de la gira eixa que la tancàvem ahir, en 2010. Sí. Bueno, el diré eixe i el d'ahir, de Granada. El d'ahir. I potser pot ser el d'avui. El d'avui també. El d'avui també espero que siga dels millors. Molt bé, molt bé. I ara una cosa que no ens pot faltar als valencians, com és un bon esmorzar. Per a tu, quin seria l'esmorzar idíl·lic? Dius, combinat no pot faltar. Estem parlant d'un entrepà, no? Clar, sí. Val, jo sempre demane figatell, enceba i formatge. Tinc amics que sempre se'l demanen, però jo soc més d'un blanc i negre o un tortell amb ganís. També em fa, però ja fa temps que no me'l demane. Últimament soc molt de figatell. Molt bé. Cuidant la línia, lleugeret, saps? Bueno, i ara va el moment de les preguntes que ens vau fer, que ens vau deixar en Instagram, i així hi ha coses molt random. Vale, el dret de no contestar? Sí, exacte. Cançó que més t'ha agradat o més il·lusió t'ha agradat fer? De Zoo? Sí. De cap per avall. Com veus el panorama de creadors de contingut en valencià ara a l'actualitat? Ho tinc difícil de respondre perquè estic fora de les xarxes socials, entonces no estic molt posat en aquests temes. Soc un poc huelet en aquests temes. Estic en la meva cova, estic més en el llibre que en el mòbil, la veritat. Això també val la pena, Si tornares a estudiar, què t'agradaria fer? Acabar la carrera que no vaig acabar, que és filologia catalana. És important acabar la carrera, xics, és important acabar. Ma mare m'ho diu molt. Allí a Castelló, que nosaltres som de Castelló, ens van quedar en ganes del concert del Troba'm. La gent ens ha preguntat... No van tocar per Covid o alguna Sí, cosa, no? exacte, vau suspendre el concert. No me'n recordava. I allí la gent un poc ens han quedat en aquestes ganes. Si sabeu que voleu tornar pronte o... A Castelló tornarem. No puc dir-te quan exactament, però en un any tornem. Bueno, ja ho sabeu. Sí. Tornaran. No pot fallar Castelló, per lo menos una volta a l'any. Claro. Una altra pregunta que ens han fet, i sobretot en la polèmica que ha hagut, haguéreu anat a Eurovision? No, perquè nosaltres tenim una relació amb Palestina prou especial, hem estat allí i Eurovision es va realitzar un any en Israel, va haver molt de conflicte per tot això, entonces si anàrem tindríem que parlar amb molta gent per veure com està el pati ara per poder anar, però no és algo que ens interessa ni que evidentment el dona molta repercussió i tot això, però no estem en això onda. I suposo que hauràs sentit la cançó de Terra de Chancho. Sí, jo anava en Tancho a muerte. A tope. T'agradaria fer una col·laboració amb elles? Sí, m'agrada molt. És molt bon rotllo, M'agrada molt i la cançó aquesta m'agrada molt. Per mi era la millor, la que més m'agradava. I ara sí, ja canviant un poc de temàtica, nosaltres fem preguntes a Instagram i a YouTube així un poc més picantoses i la gent ens ha dit com penses que lliga ara la joventut? Suposo que més o menys igual que sempre, però bueno, ara tenim més ferramentes com Tinder i tot això, suposo que les xarxes socials també es fa molt de moviment per ahí, però al final jo trobo que això no canvia tant en els anys. No canvia. Crec que no canvia. De festa, pa que sí, pa que ja... Exacte. En una copeta unos desinhibits, un poc de musiqueta, suposo que com sempre, no? Sí. Ja, per acabar, l'última ja... Sexe entre amics, sí o no?
Qui vulgui i s'atrevisca i no tinga complexos, endavant. No? No és el meu cas, però avant, com diu la cançó. Bueno, desfainats, ara tenim un canal a Instagram. I bueno, este és el detall així un poc que t'he dut jo, que com també eres músic, jo també soc músic, toca també eres músic? el trombó i la percussió. Ah, també? Sí, sí. Ja eres més músic que jo. Mira, una pulsera que es diu No puc, tinc casats, Sí, moltes gràcies. i una xapa també. Bueno, pues la dona... S'ha de dir moltes voltes, Hola. Que la primera pregunta es de dónde sois, si sois de aquí Sevilla o... Bueno, De Alicante. Sí. Vivimos aquí, pero... Yo también soy de Alicante, que tenemos un grupo de Instagram y tal, que vamos haciendo vídeos. ¿Y qué os ha traído un poco aquí a ver el concierto? pues llevaba mucho tiempo sin ir a un concierto y además, claro, si es de Alicante, pues mejor. Claro, para recordar un poquito la terreta. Claro, hombre, eso, hay que tener la terreta. Música en valenciano. ¿Y cuál es la canción así que más os gusta? Uf, pues Cap per Avall está muy bien, Diania, no sé, Yo creo que la de ventiladores. Ventilador está muy guay. Diania habla mucho de nuestra tierra. Sí, sí. La primera es Don Show. De Barcelona. A Barcelona. I que vos ha dut avui a vindre així al concert? Jo he vingut aquí ja fa un any, no fa dos, al concert de Sevilla. I nosaltres seguim això. Hem anat a Londres, hem anat a els pares, Berlín, que estan allà fora de càmera, també els hi Ja heu agrada. vingut així a postes al concert? Expressament a Sevilla per... Jo també m'he acostat de passo a aprofitar i veure Sevilla. Exacte. I quina cançó així recomanaríeu al públic que vesguera? jo ventilador, sempre. Ventiladors? Jo ara Tobogan. Old school, eh? O l'escola. Tobogan, perquè és d'últim Sí, dia. sí, aquesta hora anima molt i feia falta una cançó així xula per acabar. Que polies, que I polies. polies. Pues bueno, que se ho passeu molt bé i se les preguntes, senzilletes i ja Moltes està. gràcies. Igualment, adeu. Perquè acabem de posar un sorteig en el que anem a sortejar aquest disc firmat per Zo i per Narnau i bueno, ja sabeu, si Ara el voleu, firmaré jo i després el firmaran ells. ja sabeu, a participar. Està bé, està molt bé. Està molt bé. Pues bueno, desfainats, ja s'hi ha plegat al final del vídeo. Esperem que el concert estiga re bé, que estarà re bé, ja ho Això crec. esperem, això esperem. I no res, moltes gràcies, Arnau. Gràcies a vosaltres, que vos vagi molt bé i salut. Salut.